tots, amics meus. Perdoneu per la meva veu i la meva cara, però és que tinc l'al·lèrgia a flor de pell. Avui us porto un vídeo que el titularem Coses que ens passen als catalans, tan bones com dolentes. Estem una mica marginats en aquesta societat, em sembla, eh? Comencem. El típic més tòpic de tots, que ens diuen tacanyos, ens diuen garrepes, tots ens diuen garrepes. Oh, vas aquí, no sé què, garrepa, oh, no sé què. Tu trobes molt estrany que haguem de fer operacions matemàtiques, d'àlgebra, multiplicacions, divisions, perquè cadascú pagui el que ha menjat per sopar? Seria lo lògic. Si tu et menges dos flams, per què te'ls he d'anar a pagar jo? Home, per favor. I tu trobes estrany que hem d'anar a 3 carrers més enllà a comprar la llet perquè és €1 més barata? Jo ho trobo molt lògic, realment. I les propines, ai, les propines. Jo no sé què són. Ens diuen tacanyos, no sé per què, posa algun lloc que hem de deixar propina, que no? Doncs ja està. L'altra cara de la moneda. Estàs allà sopant amb algú, no sé què, i és a l'hora de pagar, i dius, deixa, ja pago jo. Uai, tio, però què diu aquest? Bueno, res, només ho diem per cada bé, no et pensis que ens morim de ganes de convidar la gent. Ho fem per cada bé, perquè no ens diguin tant tacanyos que ja cansen una miqueta, eh? La veritat és que cansen bastant. Què ens passa als catalans? Ens encanta el pa amb tomàquet. Quan anem a fora de Catalunya demanem un entrepà, ens posa pa amb formatge sol, però que soso! I després ens diuen sosos a nosaltres. Ho veieu normal? Indignat! Pa amb tomàquet, és que dona aquell gust tan bo, tan esponjós, tan suave. I quan també te vas a Madrid i demanes un biquini, et miren, com? Un unicornio o algo així? Biquini, no un biquini, no. Un entrepà de formatge amb pernil dolç. Ells n'hi diuen un mixto. Un mixto, pues eso, un biquini. Una altra cosa que ens passa és que es pensa que tots els catalans som del Barça. Aviam, jo sóc del Barça, és obvi. N'hi ha molts que no ho són, pobrets, n'hi ha que són de l'Espanyol, n'hi ha que són del Madrid. També tenen el seu espai. Hi ha associacions que els acullen, perquè és que si no, pobrets, se senten sols. Després, hi ha els típics que no els agrada el futbol, però que quan perd el Barça, ostres, els hi sap un greu. Aquelles dones grans que no en tenen de futbol ni res, però que senten que ha perdut el Barça et venen a consolar. Ai, maca, que estàs bé? No, ha perdut el Barça. Hi ha una cosa, vaja, que a mi almenys em fa molta gràcia, no sé si soc l'única catalana o no. Cotxes de la Guàrdia Civil, tot de militar. Uau, et sents com molt en peli i també et venen ganes de fer fotos. Oh, m'encanta. Molt d'Espanya profunda i de sentimiento espanyol. Si ens venen unes ganes de cantar Boig per tu? Boig per tu. Quan estàs allà assegut al sofà, canvies de canal i comences a sentir Doraemon, el gato cósmico. La veu del Nobita, del Doraemon, els de Bola de Drac, el Shin-chan, en castellà, em sangren les orelles. El gorrocòptero, no sé què en diuen. Esto es el gorrocòptero. Mare de Déu, el casquet volador de tota la vida, per favor. Perda en qualitat en castellà. Sempre en català. TV3. Club Super 3. Què passa a l'hora de veure? Jo crec que els catalans aguantem ells. No tots, perquè hi ha gent increïble. Però jo crec que som una regió d'Espanya, perdó, però que aguantem menys la cua. Ves cap al nord i ja veuràs tu si aguanten. Tu estaràs aguantat en una farola, vigilant que no caigui, i ells encara estaran pel tercer, quart, cinquè, setè cubata i estaran perfectes. Què ens passa? Quan anem a Espanya i no ens entenen, nosaltres ja ho traduïm al castellà. Per exemple, picar la porta. Picar la porta, picar la puerta. Pues ells no ho diuen, ells diuen llamar la puerta. Puerta! Ho trobo més lògic picar la puerta. Puerta! Sucar pa amb tomàquet. Hay que sucar el pan con tomate. Sucar, perdó. ¿A qué hora plegas? No és a qué hora plegas. A qué hora plegas em refereixo a quina hora acabes de trabajar. Pues tampoc ho entenc. Més fàcil no els hi podem posar. Què són les ratxoles del lavabo? No m'entens si dic ratxoles? Ratxueles. Sí. Bueno, aquestes són les coses que em passen a mi com a catalana. I fins allà, el vídeo d'avui.